MTV a les festes majors. Els xiquets i les xiquetes de Picassent disfruten avui amb els parcs i els tobogans aquàtics instal·lats al carrer de Morella i al carrer Jaume I. I sense por a la trona. A ver, voy a ver qué es lo que va a tener la palabra.
Y que cuando se